soldats de Catalunya, ha arribat el dia que molts van donar per impossible, el dia que alguns van creure que no ho veurien mai, després d'exilis, de derrotes, de reconstruccions i de resistències, quan tot semblava perdut. Avui tornem a Catalunya. Avui desembarcarem a Barcelona, no com a invasors, sinó com a hereus legítims d'una terra que mai hem deixat de considerar nostra. Aquesta ciutat que va veure alçar-se la Sagrada Família, que va resistir quan Madrid va caure, que va ser refugi quan Espanya s'ensorrava, ens espera de nou. No oblideu d'on venim. Venim de Múrcia, on van començar quan no teníem res més que voluntat. Venim de temporades en què vam reconstruir ciutats, aplanar terres, aixecar economies, omplir magatzems quan altres patien fam. Venim d'haver resistit sols, amb Catalunya i Canàries dempeus, mentre tot al voltant queia. Venim de guerres a França, a Àfrica, de fronts oberts a Gibraltar, de defensar costes, de reconquerir platges, una a una quan semblava que tot estava perdut. Venim d'haver estat capitans, consellers, comandants, d'haver sostingut Espanya quan tremolava. I venim també d'haver ocupat llocs de responsabilitat màxima. Catalunya no ha estat mai secundària i avui ningú pot negar-ho. Avui, després d'assegurar Barcelona, el camí ens portarà cap a Saragossa. Allí s'acabarà definitivament el desordre imposat per la Corona d'Aragó, per Moèsia i per Tosca, sota l'autoritat de Xapús, Antòrex i avui exercida per Derbian. No hi anem per venjança, hi anem per tancar una etapa i obrir-ne una de nova, amb una Catalunya restituïda i respectada. Recordeu qui sou. Sou els mateixos que vau mantindre l'ordre quan hi havia caos a la Generalitat, els mateixos que vau avançar quan altres dubtaven, els mateixos que vau fer possible que un rei d'Espanya, l'Enor I, parlés als catalans en català, reconeixent-nos com mai abans. Sou l'expressió viva de la voluntat de país i de l'esperit palagista que ens ha definit des del primer dia. Avui no cal cridar, avui cal avançar amb pas ferm, que cadascú compleixi el seu deure, que ningú trenqui la formació, que la història recordi que quan va arribar l'hora, els catalans no van fallar. Endavant, soldats, avui Catalunya tornarà a ser nostra. Visca Catalunya i arriba Espanya!